Bé, avui doncs donem el tret de sortida a aquesta exposició sobre les bases de Manresa, sobre els fonaments del catalanisme polític, i pensem que és un bon homenatge per concloure aquests 125 anys de les bases de Manresa i poder explicar des d'una perspectiva històrica i també simbòlica què va suposar doncs, la reunió que va tenir lloc a Manresa dels diferents representants doncs, d'institucions i diferents representants doncs, de la societat civil i de la doncs, societat política d'aquell moment i d'on en van sortir doncs, unes bases que configuren un cos sobre el catalanisme polític, un catalanisme doncs, que sempre s'ha basat en els trets del progrés, de la modernitat, de la igualtat d'oportunitats, del pacifisme i de la democràcia. Nosaltres estem molt contents, bàsicament, aquesta confluència que en el seu moment va suposar el catalanisme cultural i el catalanisme polític que va materialitzar-se per primera vegada en aquesta Assemblea de la Unió Catalanista el 1892, poder commemorar el 125è aniversari en la seu institucional de la Diputació de Barcelona, en el moment històric que estem vivint com a país i en un espai tan cèntric, el Cap i Casal de Catalunya, doncs és evident que per nosaltres i per tota la gent que ha treballat, que és molta, per aconseguir aquesta exposició dels fonaments del catalanisme polític, doncs és una satisfacció i com a manresans molt agraïts a la Diputació per tenir aquesta exposició fins al juny aquí a la seva seu.